L'1 d'octubre ens va unir i ens va fer tots més forts. Som un poble digne. Vaig poder viure la dignitat d'un poble fent-nos de la seva llibertat responsable i cívica. Moments molt valuosos per un poble. Roger Espanyol. Per això dic que és molt important recordar els cops, però acompanyeu sempre aquestes imatges de germanor, de teixir república, de fer poble, perquè crec que són inclús més valuoses que totes les imatges dels cops i les bales de goma. A mi no em va fer canviar d'opinió, em va refermar més i crec que la majoria dels que érem aquí i a les altres escoles va refermar més els nostres sentiments, les nostres idees. La música per mi representa ara mateix tornar a reenganxar el fil on es va quedar la meva vida. No? I la veritat és que és una empenta, tot el que és la música per mi és una empenta per tirar endavant i donar-me forces que a vegades fallen. En un moment vam aixecar aquest nivell de consciència, no violent, pacífic, però a la vegada ferm amb els drets que tenim. I això es va demostrar que això és invencible i que això és imparable. I això és el que realment va generar por a les elites de l'Estat i als poders establerts. Veure un poble pacífic que en un dia, en un moment concret, aixeca el seu nivell de consciència. Jo crec que aquesta és la gran lliçó de l'1 d'octubre i que crec que hauríem de fer que l'1 d'octubre fos cada dia. Tot aquest any ha estat un any de treball intens per les diverses entitats que hi ha al barri i que finalment ha cristal·litzat ara amb aquesta comissió de l'1 d'octubre conjunta per fer aquests actes d'avui. No? I aleshores avui no volem viure-ho des del victimisme, sinó viure-ho des de l'autoafirmació. No? Ho vam fer, vàrem votar, malgrat tot. Jo formava part d'una xarxa, d'un dispositiu que es va crear aquell dia, que era el Som Defensores. El nostre objectiu era recollir si hi havia incidents.